poblada les coses autoritats. Bé, home, bé. Se recorda d'escomer. Per primera vegada en història, Europa ha entès la importància que per nosaltres té el sector primari. I per primera vegada ha reconegut algo tan bàsic, tan essencial per nosaltres com és la insularitat, però tan desconegut i mai aplicat ni implicat per part de la comunitat europea. Jo crec que podem estar tots d'enhorabona perquè el reconeixement per part de la Unió Europea del fet insular és la primera passa, és la porta d'entrada de tot el que pot arribar una vegada que la consolidació de la insularitat estigui assumida per part d'Europa. I també vull afegir que també són la comunitat que més ràpidament està pagant les ajudes del Pla de Desenvolupament Rural, que nosaltres inclús estem cada dia telefonant en els pagesos per tal que no perdin el temps, no pel que perdin ells, sinó perquè sabem que és dificultós tot el tràmit administratiu. Som el primer o la primera comunitat que, a més, en aquesta legislatura ha incrementat el que són les ajudes de la política agrària comuna, que per nosaltres és bàsica i essencial, i jo crec que, francament, s'ha fet una gran feina en aquest sector, i si qualcú ha d'estar agraït són nosaltres, perquè ens han ajudat, han estat en el nostre costat, i el mínim que podríem fer nosaltres era, inicialment, recuperar la Conselleria de Cultura, que s'havia perdut. Si qualcú vol fer feina en un sector, el primer que ha de fer és reconèixer el sector, és el que van fer nosaltres en la recuperació de la Conselleria, i a partir d'aquí fer una feina contínua. Per tant, jo sí que vull donar les gràcies al sector, perquè per nosaltres és bàsic, és estratègic i és imprescindible.